Joan Bueno, viure per pintar. El 1932 neix a Barcelona el pintor Joan Bueno Casadesús. A una edat molt primerenca, realitza els seus primers dibuixos. Estudia a l'Escola del Treball, on el 1949 obté el títol de delineant projectista. Amb 18 anys, és admès al Foment de les Arts Decoratives de Barcelona. Ha recorregut diferents ciutats pintant i realitzant petites exposicions, com ara León, Burgos, Sòria, València i ha recorregut Galícia. Es va instal·lar a Londres, on rep classes de dibuix gràfic i publicitat a la prestigiosa escola St. Martin's School of Art. No és fins al 1959 que decideix instal·lar-se a Barcelona, la seva ciutat natal, on treballa en el món publicitari com a il·lustrador. Joan pinta les ciutats, els seus carrers i paisatges, les seves places, edificis i locals emblemàtics. També sent passió per la figura humana. La seva inspiració és insaciable. Pinto per captar, com si fos un caçador que surt a caçar. Veig un racó i disparo la meva vista. És com una batalla de dominació de l'objecte. Lluito amb el que tinc davant fins que aconsegueixo dibuixar-lo. Soc una màquina de fotografiar els moments que crec que valen la pena. Ho faig com un repte per superar-me i també per divertir-me. Joan Bueno, pintor de carrer de Barcelona.